L'escola Vilamagore aposta per l'aprenentatge significatiu i funcional. Aquest centre educatiu de Sant Pere de Vilamajor passa actualment per un moment difícil. Demanes a l'administració que hem bé que, que planifiquin ben bé qui serà el futur. És a dir, això durarà un any, dos, tres, quatre, o seran aquests sis que ens havien promès. No? Eh, aquí veuen que, que això... Vull dir, que es fan realistes del que estan mmm, fent perquè no ens ho estan fent passar bé i per tant es plantegen de que aquest any eh, seria l'últim. Un dels professors explica què es perdrà en cas que el departament decideixi tancar l'escola. Persones amb esperit crític vers el món que els envolta. Alumnes que pensin que, que no tot allò que diuen és cert i per tant en aquest, en aquest sentit som un projecte que, que fem por, fem por de fer gent que pensi, no? Tot i així, l'equip docent té molt clar que l'escola potser la tanquen, però el projecte va dins de totes les persones que han rebut aquest model educatiu. El projecte de Vilamagore no tancarà, però el projecte de Vilamagore continuarà encara durant molt de temps dintre de cadascú i allà on anem doncs és com aquelles llavors que les escamparàs i segurament faràs millor o no, però diferent allò que jocs on vagis perquè la teva aportació del que tu has viscut aquí la portes dintre teu. No?